El baix continu és una forma d'acompanyament que va sorgir justament al principi de l'època barroca, ja a 1600, a l'època de Monteverdi, va ser un invent, de fet, de la música barroca. I és un tipus d'acompanyament, com he dit, però que el poden desenvolupar molts tipus d'instrument, tant instruments melòdics, com seria en aquest cas els cellos, el fagot, el contrabaix, però també i sobretot és un acompanyament que el porten els instruments harmònics, els que podem fer harmonies, els que podem fer acords. El continu és una família que llavors tu la pots engreixar més. Nosaltres, per exemple, hi hem posat tiorba, hi hem posat guitarrone, hi hem posat orga, hi ha dos cèmbalos, o sigui, tenim una família prou nutrida per fer el continu. El so és bastant diferent que el piano perquè el so està provocat d'una altra manera. Amb un piano és un martell, de fet és un instrument de percussió. Hi ha un martell que pica la corda. En canvi, en aquest cas, en els clavicèmbals, la corda està esgarrapada per una espècie de pua. Evidentment, amb instruments originals és més fàcil perquè t'hi porta. Per exemple, amb els instruments d'arc, si s'usa un arc barroc, és més fàcil perquè el mateix arc ja et porta a un tipus de velocitat, a un tipus de fraseig. Com té la tímbrica tan diferent, marca també una mica la base rítmica de l'orquestra. És a dir, nosaltres que estem aquí posats enmig de l'orquestra, moltes vegades som com la base rítmica d'una bateria en un grup de jazz.